bona tarda. La nostra lluita és una lluita diària, la meva i la de les, i la de les companyes i companys als quals represento. La història de l'hotel Rei Joan Carles I és una d'aquestes històries que podríem ajustar-se a la perfecció a aquell refrany de el que malament comença, malament acaba. Però els treballadores d'aquest hotel porten lluitant per donar-li la volta a aquest final, algunes gairebé 20 anys i unes altres, com jo, una miqueta menys. Amb la seva construcció es va destruir una part important del patrimoni d'aquesta ciutat, l'antiga masia de Torremelina i els seus jardins, un patrimoni que va ser arrabassat a tot el poble de Catalunya per posar-ho a l'ús i gaudir d'una petita i reduït èlit. Una vegada construït l'hotel, els treballadors van sofrir durant anys les condicions habituals de l'hostaleria, jornades interminables, rotacions de torns impossibles, dies de descans setmanal que no sabies quan anaven a tocar. Llavors es van unir, van formar un comitè d'empresa fort per al gran suport que amb què comptaven per part de la plantilla, i van aconseguir un dels millors convenis del sector. Però en el 2007 tot va canviar quan va aparèixer en escena un senyor anomenat Joan Gaspar Solves, jugant l'hotel i fent tot el possible per carregar-se tots els drets que havíem aconseguit. Va començar llavors les múltiples externalitzacions per fer valer sobretot això de divideix i venceràs, treure'ns el conveni, les reduccions de plantilles encobertes i a comptagotes, la forta pressió sobre la gent que intentava fer front cada dia a tot això, la utilització de formes de contratació, si més no peculiars, pel que fa a la seva legalitat. Allà, pel 2009, van començar els pagaments endarrerits de nòmines, els intents d'aplicació de les diferents reformes laborals, els zeros de suspensió que no es van poder dur a terme en la seva majoria perquè curiosament tenia molta feina. Tot això fins a aquest estiu, el propietari de l'hotel, el príncip saudita Turki bin Nasser, i la seva filla, la princesa Lama Turki Al Saud, van decidir rescindir el contracte de lloguer que tenien amb Joan Gaspar. El resultat per als treballadors, doncs, que Gaspar va desaparèixer deixant-nos a deure 3 i 2 nòmines, i que els nous gestors, Jones, Lan, Lasalle i Gat, no es volen fer càrrec fins que un jutge els obligui, que serà com molt ràpid, dins d'un any i mig. Les excuses són, si més no, curioses. Joan Gaspar, conseller del Gremi d'Hotels de Barcelona, membre de la Federació Internacional d'Hotels, vicepresident de la Federació Catalana de Futbol, president i propietari de la Unió Esportiva Sant Andreu, president del Consorci de Turisme de Barcelona, membre de la Caixa i, més important dels títols, pel que ve a continuació, cònsol honorari de les Illes Seychelles, diu que no té diners. El príncip i la seva filla tampoc tenen gens liquiditat per pagar-nos les nòmines. Jones Lang LaSalle, companyia de serveis financers i professionals especialitzada en el sector immobiliari, amb uns ingressos de 3.900 milions de dòlars, i que en 2012 va completar 63 milions de dòlars en vendes, adquisicions i finançament de transaccions, diu que en aquest moment no li va res bé avançar-nos els diners de les nòmines, fins i tot podent reclamar-li-ho després a Gaspar i recuperar-ho. Finalment, GAT, gestió d'actius turístics en transició permanent, que presumeix a la seva pàgina web d'explotar i assumir el risc del negoci i que la seva retribució depèn dels resultats aconseguits, decideix passar-nos a nosaltres el risc de no haver cobrat les nòmines. Suposem
que perquè el resultat res més entrar li permetin a ells tenir retribucions. I com a conseqüència de tot això arribem a la conclusió que els treballadors i treballadores de l'hotel Rei Joan Carles I que guanyem 1.000 euros mensuals, paguem hipoteques, lloguers, aigua, llum, gas, telèfon, menjar, els llibres del nen i un llaveseta, així a donar-nos hem muntat una cooperativa financera que es dedica amb les nòmines que ens sobren a financiar a la burguesia catalana, a la família real d'Aràbia Saudita i a les multinacionals consultores immobiliàries i gestores d'empreses. I és per això pel que avui m'he apujat aquí a aquest camió, per denunciar davant la societat l'atropellament que venim sofrint i perquè vull una Catalunya lliure, però una Catalunya lliure també de tot això, lliure d'explotació, de corrupció, d'injustícies, d'indefensió pels més pobres i d'impunitat pels més rics. Però en aquesta lluita estem i en aquesta lluita seguirem, perquè només continuar-la ja és una gran victòria. Com deia un himne d'un altre tràgic 11 de setembre, el xilè, vencerem, vencerem, 1.000 cadenes caldrà trencar, vencerem, vencerem, tots junts serem la història. I ja per acabar, només demanar-vos disculpes pel meu català amb tres dialectals de la zona noroccidental de Galícia i recordar unes paraules de la dècada dels 30. De Afonso Daniel Rodríguez Castelao, considerat un dels pares del nacionalisme gallec, llegan a decir que o problema galego, igual que o vasco e o catalán, dependen da solución que acorde a maioría dos españois. Estábamos aviados. Viva Galicia Ceibe, gora Euskal Herria Askatuta, visca Cataluña Lliura, visca la lluita obrera!